24 de maig de 2020. Som a Pujalt, un petit municipi de l'Anoia, ben a prop d'aquella conca d'Òdena, on fa poc més de 2 mesos es van detectar els primers casos de Covid-19. Un virus que afecta el nostre sistema respiratori i que, tanmateix, està donant un merescut respir al planeta. Un virus que ha parat el soroll de tants avions, però que també ha ofegat les veus d'un munt de músics i propostes culturals. Però tant els uns com les altres, amb la força de l'art i de la vida, han pres volada buscant camins per renéixer sota altres formes. És el cas d'Espurnes Barroques, un jove festival que posa en diàleg música, patrimoni i gastronomia al voltant del barroc. Nascut el 2018, el festival no podia pas quedar-se de braços creuats. De quin han nascut unes espurnes confinades? Perquè, malgrat que hagi de ser a través de la pantalla, es pugui continuar gaudint de la música barroca davant dels retaules del territori barroc. Un concert sense públic, sense aplaudiments, sense gastronomia, sense experiència directa del patrimoni, sense contacte. Però on es presenta un projecte tan bonic com Still Life, el darrer treball d'Adrián Alcaide, en una església idònia per fer-ho. Idònia tant per la seva advocació, la Puríssima Concepció, com pel retaule de Joan Grau, daurat el mateix any que naixia Johann Sebastian Bach, el 1685. Tal com és propi d'Espurnes Barroques, també s'expliquen alguns detalls del patrimoni de cada indret. La veu en off calla. Arriba als confins del seu discurs. Comença, confinat, Still Life, natura morta, en anglès, però també vida tranquil·la, o vida encara. Un concert barroc sempre és una experiència extraordinària, però si a més es pot fer en un marc on hi ha altres elements de l'art barroc que llueixen, sempre és un concert que resulta més gratificant. Ens trobem a l'església gòtica de la Puríssima Concepció de Pujalt. És una capella de dimensions modestes, de factura gòtica, construïda entre finals del XIV i inicis del XV, documentada ja en el 1399, i que té un estil realment auster i rural. Però en el decurs del culte a aquesta església, construïda al costat de la muralla que encerclava Pujalt en aquests moments baix medievals, el culte continua i hi ha un moment en què Pujalt té uns anys de prosperitat, uns anys de bones collites, que fa que el 1621 facin un nou altar per a l'església parroquial de Sant Andreu i el 1638 contracten aquest retaule que tenim aquí darrere. Aquest retaule es contracta a un escultor amb un taller de força qualitat, en Joan Grau, que tenia taller a Manresa. En Joan Grau havia començat a fer encàrrecs a la zona de la comarca de l'Anoia, ara estem a la part nord de la comarca, havia fet un retaule per l'església de Sant Jaume d'Igualada i va començar a fer també altres encàrrecs per aquí a la comarca. Després de fer aquest de Pujalt, que li devia quedar prou bé, el cert és que li van encarregar diversos retaules més en aquesta contrada de la part nord del que ara és comarca de l'Anoia. Entre ells, el retaule major de Sant Jaume de Calaf, que era una població important i, a més, una església amb tota una comunitat canonical a darrere molt rellevant. Si ens concentrem en aquest retaule, encarregat el 1638, la documentació ens reflecteix que els pobres veïns de Pujalt, unes 40 famílies, van haver de suar bastant per pagar-lo i el van anar pagant en anys successius amb una part de les collites. Van acabar el retaule, la instal·lació del retaule, el 1640. Però no va ser fins al 1685 que van acabar el daurat i els últims detalls de pintura. Podem veure que la part inferior, el que seria la predel·la, a darrere del que ara és el sagrari col·locat fa pocs anys, hi ha l'arbre de jacer amb un fons daurat i a sobre unes pintures que, malgrat el deteriorament d'aquests 4 segles pràcticament que han succeït des que el van fer, té força detalls de qualitat. Està una miqueta malmesa, però és interessant. La predel·la veiem dues escenes, que és l'adoració dels Reis Mags i l'adoració dels pastors,
I entremig, a tocar del camí central, hi tindríem la de l'Anunciació a la Verge, amb l'Arcàngel Gabriel i la Verge Maria. En el camí principal, en el carrer principal, trobem a faltar bastantes talles de Joan Grau. El fet és que, com ha succeït en bona part dels retaules barrocs del nostre país, l'any 1936, la revolució o la revolta que es va produir com a conseqüència del cop d'estat militar del 18 de juliol de l'any 36 va provocar que es destruïssin bastants retaules i patrimoni religiós d'arreu de Catalunya. Aquí a Pujalt, l'astúcia dels veïns va salvar bona part del retaule. Si alguna vegada veieu per aquestes contrades i teniu la sort de poder visitar aquesta església, no deixeu de preguntar com s'ho van fer els veïns per salvar la major part d'aquest retaule. Bé, però no van aconseguir salvar-ho tot. Per exemple, la talla de la Verge és una verge gòtica que devia tenir culte amb anterioritat a la construcció del retaule, i van desaparèixer també els quatre àngels que envoltaven la talla de la Verge. I dues escultures laterals amb Sant Joaquim i Santa Anna, els pares de la Verge Maria. Però a partir d'aquí hi ha la part realment conservada del retaule. A part de tota aquesta arquitectura, amb arquitraus, amb columnes salomòniques, aquest daurat de gran qualitat, els detalls ornamentals, els caps d'angelet, hi ha dos elements que també singularitzen aquest retaule. Són el bust de Sant Pau i Sant Pere, amb uns rostres envellits, molt realistes, molt naturals, que gairebé sembla que hi puguem començar a conversar. Si anem al camí superior, tenim diferents escenes també relacionades amb la història de la Verge Maria. Per un costat tenim un relleu de molta qualitat amb la coronació de la Verge i a l'altre costat tenim l'ascensió de la Verge als cels. Tenim un Sant Joan i una altra talla de sant no identificat, i a la part central està dedicat a la Trinitat, a la Santíssima Trinitat. Tenim el Déu Pare, omnipotent, amb els braços estesos, aguantant un crucifix on hi ha en Jesús, en Jesucrist, fill, i per sobre d'ells un colom que representa, simbolitza la Santíssima Trinitat. Tot aquest conjunt s'insereix en un moment, en unes dècades inicials i centrals del segle XVII, en què hi ha un ensalçament d'aquest concepte de la Puríssima Concepció de Maria, debatuda i qüestionada per als corrents protestants que invaïen el centre d'Europa i recolzada, sobretot i defensada, per als països de l'àrea mediterrània, Itàlia i Espanya, principalment. Doncs en aquest context d'exaltació de la Verge i la seva Puríssima Concepció hem de situar aquest retaule. És un escenari digníssim per un concert barroc i tot just ara podrem començar a escoltar aquesta música. Gràcies. Em fa molt feliç fer aquest concert online, streaming, en aquestes condicions tan difícils per tothom, però que la música no té fronteres i atravessa el que sigui, el que calgui, no? Aleshores, en el concert d'avui us presentaré el meu nou CD, Still Life. És un projecte que fa molt temps que s'anava coent i que és fruit de la meva trajectòria, amb la música antiga i fusionada amb les meves pròpies improvisacions, que són espontànies i lliures, que estan inspirades en vivències que jo he tingut, en moments, en persones, i les vaig intercalant mentre vaig fent les peces barroques, no? Bueno, mentre entra una peça i una altra. Aleshores, us aniré anunciant el que vaig interpretant i així us fareu una mica més d'idea. La primera peça que us oferiré és l'Alemanda de la segona partita en re menor de Bach, de Johann Sebastian Bach. Ell la va composar, la va dedicar a la seva primera dona, que va morir, diguéssim. La va dedicar a la seva mort, a Maria Bàrbara. Es va donar la casualitat que ell estava de viatge mentre ella va morir. Aleshores, quan va arribar a casa, ja no va poder anar ni al funeral ni res. O sigui, va ser una situació bastant dramàtica i li va dedicar aquesta segona partita
que tan coneguda és i que inclou la xacona, no? Aleshores, us interpretaré l'Alemanda, entremig hi haurà una improvisació que li dic miratges i després la sarabanda de la mateixa partita, amb un bloc sencer. Thank you.
La propera peça és una improvisació que li dic Ocean, o sigui, oceà. I m'agrada, com que m'agrada unir el passat amb el present, l'aigua, l'oceà, no sabem quina edat té, no sabem si l'aigua que estem tocant avui en dia és la mateixa que tocaven Johann Sebastian Bach, si va veure el mar algun dia. Aleshores, aquí la improvisació Ocean. Thank you.
afinar, perquè amb l'accident que hem tingut abans del concert, l'instrument està molt inestable. Perquè ho sapigueu, ha caigut. I hem anat ràpidament amb un luthier perquè ens l'enganxés i bueno, ho ha fet perfecte. Però ell està una mica que encara s'està acostumant. Un compositor italià del barroc, del segle XVII, no gaire conegut, la veritat és que no ha passat molt als sedars de la història, però ell va crear un estil molt personal i molt particular. Ell era italià, se'n va anar amb la seva motxilla fins a Alemanya perquè volia conèixer noves maneres de fer les coses i després d'allà es va embarcar a Anglaterra i allà va quedar seduït per al país i s'hi va quedar a viure fins que es va morir. Aleshores, té molta producció per instrument de corda, per, bueno, per violí amb continu, i té aquesta peça, que és per violí sol, passatge roto vol dir com un passatge trencat, no? I jo, a mi m'agrada interpretar-ho una mica com la vida, no? Que et sorprèn, que vas per un camí i dius, sí, vaig per allà, però no, surt un factor X i et fa canviar de direcció. Aleshores, aquesta peça és una mica em connecta amb això. Thank you.
Això és una mica engorrós, però és el que té la tecnologia. Aleshores, la propera peça és una improvisació que li dic non-stop, sense parar. Vostre permís, un altre cop. La propera peça és molt bonic perquè em recorda molt aquest retaule i és la passacalla d'Enric Ignaz Franz von Bieber. Ell va treballar molt per l'arquebisbe de Salzburg, té una gran, gran producció per tots, bueno, per instruments de corda, per totes les formacions. Era una persona molt talentosa i molt extravagant. I l'emperador Leopold I li va donar el títol de Von Bieber, no? Perquè era com un títol nobiliari. Una persona molt reconeguda i molt admirada, i després per als seus successors, diguéssim, Bach el va tenir moltíssim en compte. O sigui, és una figura que va influir molt
en la història posterior. Aquesta sonata forma part d'una col·lecció de les sonates del Rosari que Weber va escriure per violí amb continu, i aquesta és l'única que és per violí sol. I, bueno, com sabeu, o si no sabeu, la passacalla és un baix que es va repetint des de que comença fins que acaba, però enmig passen moltes coses. Aleshores, en aquest cas són quatre notes. Quatre notes que es repeteixen des del principi fins al final, invariablement, però amb moltes ornamentacions i amb moltes històries i aventures enmig. No? Aleshores, cada una de les sonates del Rosari tenia un gravadet per cada sonata, i aquest és un gravat molt bonic, que per això em recorda molt aquest retaule, per al Colom, perquè és l'àngel de la guarda i es veu, bueno, com el petit Jesús, no?, que està guiat per un àngel de la guarda. Aleshores, bueno, per vosaltres, passacalla. Thank you.
Aquesta era la passacalla de Bieber. A continuació, la penúltima peça és una improvisació que li dic Hokkaido. Hokkaido és una illa del Japó, la qual he visitat moltes vegades. Les imatges i les impressions que ha deixat en el meu cor són molt fortes i sento molta connexió amb aquella illa i m'ha sorgit una improvisació, o sigui que aquí per vosaltres, Hokkaido. L'última peça és un fragment de la Chacona. Bueno, és una peça emblemàtica, ha estat com adaptada per tots els instruments, per tots els estils. Realment és un gran edifici. Bach va desplegar tota la seva genialitat i mestratge per fer aquesta obra
que és un moviment de la partita segona en re menor, però que podria ser una obra sencera. És tot un discurs que va de l'inici fins al final, amb una lògica aplastant, no? S'han fet molts estudis de numerologia i aleshores, us interpretaré aquí la xacona, un fragment. Thank you.
Aquest era el concert, sense aplaudiments, i aquí, amb els assistents que hi ha... A veure... Bueno, espero que us hagi agradat aquesta combinació, aquesta fusió del moment present amb el passat, no? Aleshores, ara m'agradaria presentar-vos una mica el meu CD, Still Life, en el qual també he convidat a la il·lustradora Amanda Stefanelli perquè conversem una mica juntes i vosaltres pugueu veure una mica com es va elaborar i com vam cooperar juntes amb tot aquest projecte, no? Hola a todos, gracias Adriana. Estoy agradecida y emocionada de estar aquí y de haber tenido la posibilidad de ocuparme de la parte gráfica de este maravilloso CD. Bueno, Still Life, diguéssim, en anglès, és la traducció que nosaltres, el que nosaltres diem natura morta, però m'agrada una mica el doble sentit. Perquè en anglès still life és com vida tranquil·la o encara vida. I natura morta, com bodegó, no? És algo, un estil molt propi del barroc, però que també dona molt joc. I tot el concepte en si del CD és aquest contrast, aquest unir el passat amb el present, no? I, bueno, són dos pols de la mateixa cosa, però que convergeixen en una direcció. Aleshores, bueno, a mi m'agradaria una mica que l'Amanda expliqués també la part de disseny, però les obres que heu escoltat estan incloses dintre del CD. O sigui que és una mica el concepte, el teniu aquí, amb més obres també, no? Aleshores, bueno, us deixo una mica amb ella que expliqui una mica què és el que li va suggerir la música, què és, quina connexió hi ha entre so i imatge. La colaboración entre yo y Adriana seguramente se origina por la relación que tenemos a nivel humano y artístico, pero también por la idea que tenemos de del poder sanador tanto del arte como del vínculo entre mujeres. Entonces, ese es un concepto básico que ha inspirado mi obra. Podéis ver, habéis visto en pantalla un poco el proceso creativo. Claro, el concepto de still life, como ha dicho Adriana, que es naturaleza muerta, pero también ancora vida, ¿no? Todavía vida. Y entonces me he inspirado a un concepto de tiempo cíclico, no de tiempo lineal. Y entonces luz y oscuridad, vida y muerte, y el concepto es la renovación de la vida, ¿no? Y también la idea de la sacralidad de la energía femenina que estamos representando y manifestando las dos. Escogimos... Sí. No sé, suposo que es veu o... No, me gustaría que enseñaras el crisantemo. Sí. Porque es una parte muy importante. Escogimos el crisantemo, bueno, lo puse yo a la Adriana. A mí me em va encantar, sí. Vaig dir, això és lo meu. I a més és una flor, diguéssim, que s'està obrint, no? És molt com el procés de la creativitat, del florir, del brillar.
Aquí? Bueno. Entonces, como podéis ver, imaginé poder capturar la pureza del agua, el magnetismo de la luna, que es también un concepto muy ligado al femenino, y la fuerza y la delicadeza de esta flor que se abre para regalar su fragancia al mundo, tal y como la voz y el alma de Adriana vibran y florecen en esta obra maravillosa, en mi opinión. Bueno, la veritat és que us dic que ha estat un plaer treballar amb l'Amanda, la seva genialitat d'agafar l'esperit del que jo volia expressar. O sigui, jo li vaig passar la música i ella amb la música es va inspirar en imatges, perquè ella és més visual, jo per exemple no soc tan visual, soc més auditiva, i em va agafar exactament l'esperit que volia, no? I per mi és molt bonic tot plegat, o sigui, presentar avui el CD aquí, perquè és l'Església de la Concepció, aleshores és com el naixement d'un nou fill, bueno, d'una cosa molt estimada, no? I fet amb tot el carinyo. Aleshores, espero que sigui el primer de molts projectes juntes i també, bueno, anunciar-vos que estic escrivint un llibre i que va lligat una mica amb el CD. El llibre és sobre transformació personal a través de l'art, no? Que és una mica la meva experiència i suposo que l'experiència de l'Amanda també, de com l'art ens transforma, ens fa créixer, ens mostra tot el que portem a dintre, tant el que ens agrada com el que no ens agrada, tant el que jutgem maco com lleig, però acceptant tot el que hi ha. Aleshores, bueno, que sapigueu que dintre de 2 mesos sortirà el llibre i que hi ha referències en el llibre sobre el CD. O sigui, que com que hi ha com propostes d'exercicis a fer, de petites meditacions, estan lligades també amb el CD. I aleshores serà la propera col·laboració entre l'Amanda i jo. Aleshores, bueno, si voleu, tant si voleu conèixer l'obra de l'Amanda, no? On te poden encontrar? Sí, podeu curiosear mi web, www.acidoalcalino.com. Ácido alcalino amb K. Sí. I www vol dir V baixa. No? Sí. Allà podeu veure més l'obra d'ella i si desitgeu comprar el CD perquè us ha agradat la música, us ha agradat, no sé, teniu ganes de veure més, el podreu trobar a través d'una nova aplicació que, bueno, si busqueu adrianaalcaide.loriun.com, allà podreu efectuar la compra dels CDs. Estarà activa a partir de demà, o sigui que no ho feu avui, perquè si esteu esperant comprar-lo ja, doncs avui no. I, bueno, que ha estat un plaer. Moltes gràcies al Josep i a la Mònica d'Espurnes Barroques. Bueno, dona gust treballar amb gent així, que es dediquen tant, que s'impliquen tant i que fan les coses amb tant d'amor i amb tant carinyo, perquè la col·laboració entre professionals que ens agrada el que fem no té preu. O sigui, no és 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 100. Aleshores, moltes gràcies a vosaltres també per estar darrere la pantalla. I fins a la propera. Gràcies. Vull anunciar que el guanyador del CD és Ramon Cantarell. Aleshores, ara us faré un petit bis per acomiadar, perquè clar, no hi ha, bueno, gràcies als aplaudiments dels poquets que estem aquí, però bueno, la música continua, la vida continua i tot canvia. Suposo que tots coneixereu aquesta peça, no cal que l'anunciï.
Sí. T'ha passat res? A una hora de començar el concert hi ha hagut un accident. Ara som a casa del Ramon Elias, el Tet, que repararà el violí de l'Adriana, que s'ha desencolat.